Ai, hola! A continuació us presentem un vídeo de resum del concert que la Locomotora Negra ens va oferir el passat 20 de març de 2015 a l'Auditori de Sant Martí de Provençals. L'àudio és original gravat per la càmera de vídeo i no fa justícia al so de la Locomotora Negra, però hem preferit deixar el so de l'actuació en viu per poder apreciar el savoir-faire, quin bon francès que tinc, de la seva música. La locomotora porta més de 40 anys fent jazz. No són professionals amb el sentit que no es guanyen la vida amb la música. És a dir, no toquen per viure, sinó que viuen per tocar, per fer la bona música que fan i col·laborar en causes solidàries com la nostra. Moltes gràcies. I seguim amb la música del meu càrrec. Aquest és un tema que va escriure l'any 40-41. Ellington, a la seva manera, fa un tema, fa un arranjament en el que ens intenta explicar la barreja de sons que es poden produir en un pati de veïns del barri de Harlem. Allí vivien tots els negres i tots els músics. I el batibull, els sorolls, els crits, els cants, tot això es barrejava en el so d'aquells patis de veïns. I això és el que hem reproduït en Ellington i nosaltres intentarem fer també. El títol és Harlem Tile Shaft.
servidor, toqui el piano. I a continuació, un tema del nostre darrer disc. És un disc dedicat als estàndards americans, aquestes cançons de moda que a la seva època els músics de jazz van utilitzar i segueixen utilitzant. Per exemple, és un disc que a l'entrada segur no el té, suposo que no el té, però si algú no el digués, a l'entrada el trobarà, com altres. Aquest tema en particular es diu Got the World on the String i l'interpretarà el nostre saxofonista l'Àngel Moles. Ja no va seure, va obligar-nos una manera, perquè, la lletra imagino que a l'anglès ja l'havíeu entès, també és la història d'una parella, on un dels membres de la parella li està infidel a l'altre, però li explica, i llavors l'altre membre de la parella, en aquest cas ella, se'n lliura i marxa, i ell cap que està sol i que vol que torni ella i tal. Però el compositor no passa la veu d'ella, el que diu ella no ho sabem. I llavors nosaltres una mica hem passat al compositor i hem fet una lletra perquè el canti ella. Si no, ens la cantarem. Rei estic traient del cap, tu no saps pel que he passat. Si mai et veia el peu, sempre voltant com un gatet en cel. Si venies a sopar, tot eren peix, tot eren mal de camps. Sempre bromeix i exigent, i aquella lena allà al matí. Oh rei, estic traient del cap, busca una altra, rei, però tu t'has pensat.
podríem acomiadar amb un tema que és el tema emblemàtic d'un dels grans del jazz, el gran vibrafonista, bateria, pianista, director d'orquestra, el gran showman, Lionel Hampton, i el títol és Flying Home.